Esquerra Republicana va ser la segona força més votada als darrers comicis municipals, amb 7.231 vots, el 22% dels vots, i aconseguint 7 regidors. Ens acompanya Xavier Corbera, com dèiem, el cap de l'oposició. Xavier, bon dia, benvingut. Hola, bon dia, gràcies. Anem directament a la molta feina que se'ns ha girat a tots. Quines són les fites que hauria d'aconseguir Rubí en aquest curs que ara comença? Li acabem de preguntar també a l'alcaldessa, més enllà de les sigles i més enllà del mandat que finalitza. Què és el que Rubí ha de fer sí o sí en aquest 22-23? Mira, primer de tot, deixa'm començar felicitant-vos per aquest nou format que engegueu a la ràdio. De fet, tu ara quan començaves ho explicaves, serà un any molt intens, que informativament és molt important i, per tant, que tinguem mitjans de comunicació que estigueu disposats a fer pas endavant, no? I a la transparència i la informació, doncs jo crec que és una bona notícia per la ciutat i, per tant, us desitjo que tingueu molt bon any en aquest aspecte. Bé, i concretant el que em dius a nivell de curs polític a la ciutat. La ciutat el que necessita, que és una cosa que ja necessita fa molts anys, és projecte i consens. I són els dos grans reptes que afronta aquesta ciutat, perquè el que ens ve a partir d'ara al setembre, de manera immediata, doncs són unes situacions econòmiques conjunturals complicades. Rubí hauria d'haver estat preparada amb antelació amb una sèrie de qüestions per intentar ajudar i facilitar que això sigui el menor possible, i després tenir projecte, perquè no només parlem del present, sinó que s'ha de pensar en el futur. I per tant falta aquesta visió de futur de la ciutat. I estic parlant de la formació, sobretot, a nivell de ciutadà, de la seguretat, de la neteja, de convertir-nos, de ser una ciutat d'oportunitats. Jo l'altre dia explicava i escrivia un article que estarem en un atzucac entre ser un suburbi d'una gran metròpoli europea com pot ser Barcelona, o realment ser una ciutat amb tots els ets i uts, i ser una ciutat que tinguem això, on ens podem desenvolupar la nostra vida personal, laboral, cultural, social, etc. Doncs ara sí, quin és el balanç que fas del mandat? Coses positives i negatives. En la mateixa línia, a l'alcaldessa li demanàvem coses de les que aquest govern està orgullós i coses de les que potser no està tan orgullós perquè han quedat per fer. Doncs a tu el mateix. M'han fet l'altre dia una pregunta semblant, i jo contesto igual o començo contestant igual. Més que una anàlisi del mandat, hem de fer una anàlisi d'aquests darrers 8 anys, perquè les persones que han estat al capdavant d'aquest govern els darrers 8 anys són les mateixes dels darrers 4, per tant hem de fer una mirada una mica més àmplia. I quan hem de posar nota, hem de posar nota una mica més àmplia. I aquests 8 anys, si mirem aquests 8 anys, o anem tirant enrere des que l'alcaldessa és regidora, que ja en portarà 20, però sobretot aquests darrers 8 anys, home, el canvi a la ciutat no s'ha vist, i em sembla que això és palpable, i no ho dic com a polític que em dedico ara una part del meu temps a això, sinó com a ciutadà de Rubí, que porto tota la vida, no? Però com que demanes coses positives, també te'n diré alguna. I jo crec que a nivell general, els governants, tots aquells que han tingut responsabilitats, jo els hi reconec la feina feta, a vegades amb més encert o a vegades amb menys, però tota la feina que s'ha fet des de totes les administracions amb la gestió del Covid no ha sigut fàcil per ningú. D'acord? I nosaltres crec que en aquells moments, sempre hem intentat tenir una actitud molt proactiva o molt facilitadora, perquè era tot molt nou, era tot intentar superar les dificultats com que haguéssim pogut. Jo crec que amb això se li ha de reconèixer o se'ls ha de reconèixer als governants aquí i en altres llocs, alguns llocs molt pitjor, d'altres comunitats, etc. Però això jo crec que és un fet que jo poso en valor. I què li falta a la ciutat? A la ciutat? Posant exemples o que dedueixo, ciutat, coses que aniran al programa d'Esquerra Republicana. Sí. El que li falta a la ciutat, jo ho he dit al principi i no em canso de dir-ho, és projecte. I quan parlo projecte vull dir que les polítiques no poden ser unes polítiques d'aparador i del postureig, que pensem que, i és una metàfora, que pintant algunes coses, posant-li una capa de pintura, les coses semblen que s'arreglin i les coses sembla que funcionin. I no és així. La ciutat fa molts anys que estructuralment està patint. Està patint en molts àmbits. Està patint amb la neteja i l'endreçament de l'espai públic.
I tu pots posar-hi ara, hi posaran molts diners perquè en els últims mesos d'eleccions la ciutat estigui més neta. Però és una qüestió estructural, de com està cuidat el carrer, de com ens hem dedicat a mantenir, per exemple, el verd urbà. Una altra qüestió, l'habitatge. L'altre dia s'anunciava una gran fita de 2 habitatges. Estem parlant d'una ciutat de 80.000 habitants. Jo sempre he posat d'exemple, per exemple, a Salt, no? que van comprar 100 i pico habitatges d'una tacada. Clar, a Rubí aquestes coses són estructurals, la formació. I aquí hi ha un exemple molt gràfic entre un projecte que representa el Partit Socialista i un projecte que representa Esquerra. El Partit Socialista té en ment, per exemple, en el Port Nou, fer pisos. Això què és? Això és evident que hi haurà una reordenació urbanística, que quedarà un espai adequat, amb uns renders supermacos, etc. Però que és el camí més fàcil. No? Arreglem allò, fem pisos, a canvi hi ha uns... la ciutat té un canvi urbanístic allà, etc. Però no deixa de ser el camí fàcil. Entre fer pisos o el que proposa Esquerra, que és crear un centre de formació, sobretot destinat a la formació professional, a l'orientació, a la certificació, acompanyat i amb l'acompanyament de les empreses, de la indústria, de les diferents institucions. Això que s'està fent a Manresa i que vaig anar a visitar i vaig parlar amb el seu alcalde, amb el rector de la Universitat Politècnica, amb el vicerector de la UAB, amb Eurecat, amb diferents agents econòmics i socials. Això és una mica més complexa, és evident, però això dona sentit a la nostra ciutat. La nostra ciutat, i l'altre dia també vosaltres ho explicàveu, segueix sent una de les ciutats, la ciutat que genera més feina, o les persones que viuen a la ciutat és on treballen més, tot i que ha baixat en els darrers anys, també s'ha de dir. En canvi, tenim una mancança enorme en el sector de serveis, que també ho explicava, i som de les pitjors ciutats en aquest sentit. Tenint aquest entorn, la ciutat s'ha de posicionar, la ciutat ha de garantir que aquesta feina, que aquest desenvolupament industrial que garanteix els llocs de treball estigui preparada pel que ve, no avui, sinó demà, demà passat i l'endemà. I aquest tipus de projectes vertebren la ciutat, perquè també hi ha un planejament urbanístic al darrere, o també hi ha una adequació urbanística, no és agafar i posar allà i després tot queda de qualsevol manera, no, també hi ha altres aspectes. I és la gran diferència, com a exemple, entre un projecte i l'altre. Llavors, perquè a vegades la gent diu, no, és que vosaltres dieu que la ciutat, però concreteu. Doncs mira, concretem amb això. Concretem, per exemple, amb tot el que fa referència... O sigui, això és tema de formació, de feina, d'endreçament de l'urbanisme a la ciutat, de noves centralitats. I un altre aspecte, per exemple, és tota la qüestió de la mobilitat. Escolta, és que a Rubí, i ara ha passat la desgràcia que va passar i l'alcaldessa va fer un speech i tothom està molt conscient, però Rubí, per exemple, la mobilitat amb bicicleta o patineta, etc., no està resolta. No som l'única ciutat, potser, que no tenim aquest resolt. I ara el transport públic és gratuït. Jo crec que serà... Molta gent prendrà consciència de les avantatges que té el transport públic. Per tant, hem de trobar aquesta mobilitat interna, que no cal agafar un vehicle per anar fins a l'estació de tren, per anar a Barcelona o per anar a Terrassa, Sabadell, etc., sinó que les persones que viuen a Canal Zamora, que viuen a Can Oriol, que viuen a les urbanitzacions fins i tot, que viuen a la zona nord, etc., escolta, que hi hagi facilitat per moure's, per arribar realment ràpida, segura pels vianants i per tant, doncs aquestes feines no s'han fet, o el verd urbà. El verd urbà també dona molt que desitjar. Quin és el calendari d'Esquerra Republicana? Perquè no sé si has tingut vacances. A les xarxes socials has estat molt, molt actiu. Entenc que sí, que has fet vacances, però que l'equip ja està treballant, de fet, imagino que materialitzant aquest programa electoral, no? De fet, el programa electoral no deixa de ser un reflexe d'allò que ja fa tant de temps que estem treballant, d'allò que fa tant de temps que estem explicant, d'allò que tant de temps fa que estem pensant, concretant. Per tant, és posar sobre paper tot allò que ja hem estat explicant activament durant molt de temps. Tu has dit, no parem. Jo, com tothom, doncs, ha fet vacances perquè podem fer-les i la família és molt important i per tant... Però sí que som un equip ampli, gran, motivat, amb ganes i amb capacitació que fa que sempre estiguem generant situacions de propostes, no? Vull dir, la gent se'n va als llocs, pensa en Rubí, escolta, ostres, mira, això és una cosa que a Rubí no es fa, com pot ser que no es faci, etc. No? O això, no, mira, aquest estiu he estat pensant en això, en l'altre, no? I estàs atent, evidentment.
quan et dediques una miqueta a això fas vacances d'aquella manera, perquè no és allò que inconscientment sempre el teu cap sempre està a tot arreu, no? I llegeixes i penses i escrius a l'estiu i fas coses que potser durant l'any no ni cap al temps, doncs és més difícil. Quan teniu previst presentar aquest programa, presentar l'equip, esperareu fins al darrer moment? Hem parlat amb totes les formacions polítiques, hi ha una mica de tot. Hi ha qui ara a la tardor ja s'hi posen o qui prefereix posar-se a la primavera. Jo insisteixo amb el fet de que la gent que ens ha estat seguint sap què pensem i quin programa és el de cultura, el d'habitatge, el d'esport, el d'igualtat de gènere, el de mobilitat, el d'urbanisme, el de promoció econòmica. Ho saben perquè portem molt de temps explicant cada projecte amb concreció. Hem fet infinitat de xerrades, hem presentat infinitat de propostes, hem fet debats de reflexió. Per tant, nosaltres el que em pots preguntar és quan posareu en paper tot això que teniu? Bueno, doncs ara aquests mesos l'únic és endreçar perquè la gent pugui tenir la cosa més endreçada, però no sé, serà suposo que a principis d'any perquè la gent tingui sobre paper allò que hem estat fent durant tot aquest temps. El mateix que ens deia l'alcaldessa, que diguéssim estarà treballant fins al darrer dia o que esperarà fins al darrer dia per fer aquesta part, no?, que té més a veure amb les eleccions. Per tant, entenc que fins al darrer dia treballant com a cap de l'oposició. És que és la nostra feina fiscalitzar, que en Canyadell, per exemple, és un exemple de què fa l'oposició. Doncs mira, una cosa que hauria de fer el govern i no ho ha estat fent. Xavier, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest primer dia, que tingués un bon curs polític i que ens doneu un bon curs també als mitjans de comunicació. A vosaltres. Fins un altre dia. Adéu.